El trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, també conegut com TDAH, és un trastorn neuropsicològic del comportament que provoca falta d'atenció, impulsivitat i inestabilitat emocional. És una de les causes més freqüents de fracàs escolar i de problemes socials en la infantesa. El TDAH afecta entre el 5 i el 10% dels nens i adolescents. Els últims estudis determinen que l'origen és biològic i genètic. La recerca biomèdica ha determinat que a la part del davant del cervell, els lòbuls frontals, hi ha menys activitat de la normal. Aquesta zona s'encarrega del control de l'impuls i del comportament social, entre altres funcions. De manera paradoxal, el fet que hi hagi menys activitat en aquesta regió del cervell fa que l'individu tendeixi a la hiperactivitat. També es creu que hi podria haver una alteració en els nivells de neurotransmissors de noradrenalina i dopamina del cervell. Aquest fet explicaria que l'estat d'alerta del malalt no funcioni correctament o que la capacitat d'atenció de l'individu es vegi afectada.